estudiada. Sí, sí. Perquè és fantàstica. Hola. Hola, Núria. Bon dia, Núria. Què tal? Bon dia. Què tal? Com estàs? Hola. Bon dia. Bon dia. Benvinguts. Moltes gràcies. I benvingudes a tots. Molt bé, molt bé. Doncs sembla mentida com passa el temps, però ja fa 2 anys, no?, que vau inaugurar. 2 anys. El 2 de maig vam fer 2 anys. Moltes activitats, molts usuaris. Quin balanç en fas d'aquests 2 anys? Molt positiu, molt positiu. Vam començar justament al maig, just abans de l'estiu, no sabíem ben bé quina afluència de públic tindríem ni quin tipus d'usuaris vindria. Els primers mesos va ser una mica la novetat. Costa, no? Però realment a partir del setembre vam veure que hi havia usuaris molt fidels i ara per ara tenim una afluència d'entre 400 i 500 usuaris diaris. Molt bé. Déu-n'hi-do. Sí. Molt bé. Està ubicada en un lloc magnífic aquí al costat del parc, també. Sí, això sí, ajuda. Sí. Aquest enclavament, eh? I a més que sí, tenim 6.000 carnets fets i en aquests 2 anys haurà passat uns 110.000 usuaris per aquí. També fem moltes activitats adreçades a tot tipus de públic. Activitats per famílies, per nens, per gent gran, per tot públic. Perquè la biblioteca... Aquest districte ho viu, no? Viu la biblioteca. Sí, sí. Però també nosaltres, tot l'equip que formem part de la BD3, que som 6 persones, estem també molt implicats amb els usuaris i usuàries i la ciutadania d'aquest districte. Molt bé. Fantàstic. Aquí també al Parc del Paradís, aquest dissabte, hi havia força moviment perquè es va celebrar una altra edició del Mercat de l'Intercanvi, que això va començar el 2009 al barri de Sant Pere Nord i sí, ha tingut molt èxit. De fet, cada edició en té més, no? Què en podem dir d'aquest Mercat de l'Intercanvi? Doncs que ha funcionat moltíssim, ho has dit tu, doncs fa 5 anys que es fa. Primer es va començar a fer allà a la Rambla Francesc Macià, ha anat creixent. Aquest any em sembla que estem parlant d'uns 1.400 intercanvis i la veritat és que és una iniciativa doncs, molt positiva que la ciutadania doncs, realment se l'ha pogut fer molt seva, no? I això ens indica doncs, que és un camí a explotar aquest tema. Clar que sí. I que evidentment doncs, s'ha fet aquí al Vall Paradís, però es pot fer molts barris de la ciutat. Sí, això, sí. No? I a més, bueno, la biblioteca hi ha participat molt activament. Sí. Ens pots explicar quina va ser la vostra iniciativa? Perquè aquí veiem un plafó. Sí. Explica'ns una miqueta això. Anem a veure'l. Nosaltres, pues, des del primer moment que ens van demanar col·laborar al districte 3, des del centre cívic Alcalde Morera, participar al Mercat de l'Intercanvi, la biblioteca va tindre molt clar què és el que intercanviaríem, que serien els llibres. I tot... El vostre producte era bastant evident, eh? Sí. Però els llibres que nosaltres vam portar a la Rambla, al Mercat de l'Intercanvi, va ser tots aquells llibres que els usuaris i usuàries ens han donat. És a dir, són donatius, donatius que veiem que realment no podien formar part del fons de la biblioteca, però sí que eren llibres bastant atraients que poden fer servir per a una altra persona. En aquest cas vam intercanviar, el mercat ja ho diu, no? És intercanvi, doncs vam voler intercanviar recomanacions per llibres. En aquest cas, la gent que passava podia recomanar-nos ja sigui un llibre, ja sigui una pel·lícula, un videojoc, o un CD de música, qualsevol document, podia recomanar-lo i a canvi es podien donar un document. Fantàstic. I quina ha estat la participació? Perquè aquí veiem només una part, no? Una part. Realment tenim 135 recomanacions, però això no vol dir que es van endur 135 llibres, sinó que molta gent al final per una recomanació li donaven 2 o 3. I a més això també ho hem penjat al blog i a la pàgina web de les biblioteques i en 24 hores ja tenim 65 visites. Així que Déu-n'hi-do, sí, estem molt contents de la iniciativa que hem tingut. Aquesta setmana llegia que Espanya és el país número 44 en el rànquing i va per darrere de Perú a l'hora de facilitar els tràmits per la creació d'una empresa. Sembla increïble que en els temps que vivim sigui tan complicat tot el tema dels tràmits quan s'hauria de facilitar precisament això. Terrassa, sabem que ara hi ha una nova oficina d'atenció a l'empresa. Serà fàcil crear empresa a Terrassa o també hi haurà tants problemes amb els tràmits? Bueno, en això estem, que sigui molt fàcil, molt ràpid
i que realment doncs, qualsevol projecte empresarial, qualsevol emprenedor, en pocs dies vagin a aquest servei d'empresa que tenim ubicat en el Bopro Gran i puguin doncs, tirar endavant els seus negocis. És veritat que ho hem dit moltes vegades, no? Que un ajuntament doncs, té molt poques competències, té molt pocs recursos doncs, per fer promoció econòmica, però dintre de tot el que tenim doncs, hem de facilitar al màxim doncs, que qualsevol persona que tingui voluntat de tirar endavant, no? De generar oportunitats i de generar llocs de treball, doncs, que pugui fer-ho. I en aquest sentit, doncs, tots els serveis que fins ara teníem dispersats per diferents llocs de la casa, els hem agrupat tots allà en el Bopro Gran, amb la idea doncs, que en pocs dies qualsevol emprenedor que pugui anar allà se'l pugui assessorar i se'l pugui doncs, bueno, doncs, conduir en aquest procés de constitució d'una empresa. És a dir, cap projecte empresarial bueno, doncs, quedarà frustrat per una tramitació lenta o una tramitació ineficaç. És que clar, això és un contrasentit, no? No passa com aquests països que deies, no? Sí, es tracta d'ajudar i estimular d'alguna manera, no?, tota aquesta reactivació Exacte, econòmica que es necessita. Que els ciutadans no s'hagin de perdre pels passadissos de l'administració, anar de servei en servei, quan és molt fàcil, no?, i avui dia, sobretot amb les noves tecnologies, és molt fàcil que els diferents serveis puguin estar connectats per oferir aquest servei, doncs és una finestreta única i que sigui doncs, molt més ràpid que fins ara. Fantàstic. Hi ha empreses també, com Decathlon, que han ampliat, s'ha fet ara la inauguració d'aquesta ampliació, això també significa nous llocs de treball i també, a més, ofereixen una part del seu espai també per la ciutadania, no? De manera així lliure i esportiva, com toca amb Decathlon, oi? Sí, aquesta és una molt bona notícia per a la ciutat de Terrassa. És veritat doncs, que estem en un context de tancada d'empreses, d'expedients de regulació, i enmig de tot això, doncs, que de tant en tant tinguem una bona notícia per a l'economia de la ciutat, doncs penso que és important i que d'alguna manera doncs, ha de transmetre a la ciutadania que hi ha un camí doncs, i que hem d'estar esperançats i hem de ser optimistes en aquest sentit. No? Per part de Carlón, doncs, per part de l'Ajuntament, els hem ajudat en totes les tramitacions i avui doncs, és una realitat aquesta botiga que està ampliada, que genera 50 llocs de treball més i que realment doncs, configura la ciutat de Terrassa també com un pol d'atracció d'empreses i d'inversions. I aquest és el camí. I això a l'Ajuntament ho tenim molt clar. Creus que hi haurà altres empreses que també s'animaran vist aquest exemple de Decathlon? Doncs en això estem i sobretot bueno, doncs aquests últims mesos hem fet una feina doncs, molt intensiva d'anar a veure empreses, d'anar a veure franquícies i d'anar doncs, a vendre la ciutat i oferir tots els espais. No? Tenim sòl industrial, tenim locals buits i el que es tracta doncs, és que intentem doncs, sumar tota aquesta força i aquí doncs, l'equip de govern, en aquest sentit l'alcalde, ho té molt clar. I és com he dit en alguna ocasió, no? L'alcalde ha de ser el primer viatjant de la ciutat, ha d'anar amb tota la gamma de productes i ha d'anar a vendre tot aquest potencial doncs, per treure inversions i per generar llocs de treball. Aquesta és la voluntat en aquest moment. És evident que les empreses per si soles, si no les anem a buscar, és difícil que vinguin a la ciutat, no? Però si saben que Terrassa és una ciutat preparada, que té potencial, que a més doncs, és molt fàcil que en pocs dies s'agilitzin doncs, els permisos, doncs encara serà molt, molt millor això. Més atractiva, no? Exacte. Està més atractiva pel negoci. Canviant de tema, recentment has visitat el Centre de Dia de Salut Mental de Terrassa. És un centre que es va crear l'any 1991, anualment atén unes 70 persones amb malalties mentals i que se les ajuda a millorar la seva autonomia, a la seva reinserció social. La veritat és que és una feina, no, també d'assessorar les famílies, una feina molt, molt important. Des de fa temps que hi ha la idea de crear un club social que a més reactivaria més tot això, no? És a dir, potenciar les capacitats de les persones amb malalties mentals i donar-los un espai. Com està el tema del club social? Bé, aquí aquesta és una competència que és de la Generalitat de Catalunya i en aquest sentit doncs, fa 2 anys aproximadament vam tenir un compromís del conseller Cleries en aquell moment de fer aquest club social. És veritat doncs, que els pressupostos públics en aquests moments doncs, estan en una situació complicada, però en aquest sentit doncs, nosaltres hem posat uns locals en el barri de Torressana i el que falta ara és el finançament. Per tant, doncs, des de l'Ajuntament hem de vetllar perquè la Generalitat realment acabi complint aquest compromís, un servei que és imprescindible. És veritat doncs, que tenim un centre de salut mental que està fent una bona feina, però el que fa falta doncs, aquests malalts més crònics, que aquests que tenen més dificultats de reinserció de la societat doncs, puguin tenir aquest espai com és el club social. Nosaltres tenim molt clar, ho dic moltes vegades, volem una ciutat inclusiva i volem doncs, que totes les persones, no, siguin com siguin, pensin el que pensin i tinguin la condició que tinguin, doncs, realment tinguin el mateix nivell de serveis i de benestar, que és la prioritat. Realment és complicat per a aquest col·lectiu, que és un col·lectiu amb molt estigma social, doncs poder tenir l'oportunitat, no, de fer una reinserció natural, diguéssim, en la ciutat i des del centre de dia em consta que s'està fent una bona feina. S'està fent una bona feina, hi ha molt bons professionals i el que es tracta doncs, és que tota aquesta feina es visualitzi, no? I que no siguin malalties amagades, que tinguem allà un raconet, no?
i per tant, doncs, en aquest sentit, doncs, des del govern tenim claríssim i farem el que sigui perquè aquest club social, doncs, sigui una realitat ben aviat. És que com més es visualitzi això i es vegi natural i normal i quotidià, més fàcil serà entendre'ns tots plegats. Exacte, aquí en aquest sentit també hem convidat a la consellera de Benestar i Família que vingui, que visiti l'associació, que visiti el centre i que prengui consciència, doncs, que realment és una necessitat en aquests moments i que l'Ajuntament, malgrat, com deia, doncs, tenim poques competències, sí que hem posat un local a disposició per tal de que es pugui tirar endavant aquest nou centre. Molt bé. Aquesta setmana tens instal·lada l'alcaldia, com ja vas fer fa dues o tres setmanes, doncs la tenies instal·lada en altres barris, aquesta setmana a Campalet i Cementiri Vell. Com està funcionant l'experiència? Bé, l'experiència, doncs, és molt positiva, això respon, doncs, a aquesta voluntat d'aproximació als problemes, d'aproximació a la gent, i que realment, doncs, com he dit altres vegades, que la ciutadania vegi que els polítics no són extraterrestres, no? Ni són persones estranyes, sinó que són doncs, persones normals i que tenim la voluntat, doncs, en aquests moments, de amb el poc que puguem, millorar, doncs, la seva qualitat de vida. I això és el que estic fent aquests dies, doncs, visitar comerços, visitar famílies, passejar pel carrer, veure el que funciona, el que no, i a partir d'aquí, doncs, fer-me una composició de lloc i intentar, doncs, tirar endavant actuacions que puguin millorar el barri i millorar el benestar de la gent. Alguna anècdota, alguna impressió de les persones amb les que has pogut parlar directament d'aquest barri? Més que anècdotes, molta sorpresa per part de la gent, no? O sigui, quan vas a les cases, no, truques a la porta, et presentes, la gent no s'imagina, no s'ho creu moltes vegades, no? De tant la conya, no, estàs enganyant, no? Però penso, doncs, que és molt positiu aquesta aproximació real a la ciutadania. Campalet és un barri molt popular. És un barri que amb els anys ha anat guanyant en qualitat de vida. És el barri més poblat d'aquest districte, del districte 3, amb un total de 12.571 habitants. Té força equipaments, el centre cívic Alcalde Morera és un equipament de referència amb un munt d'activitats i molta vida. Així mateix fa 2 anys que es va inaugurar aquesta biblioteca que avui ens acull i que és un equipament, doncs, amb unes vistes fantàstiques al Parc de Vallparadís, molt ampli, molt diàfan, amb molta claror i molta llum, i que dona servei a aquests barris del districte. Ara, si et sembla, escoltarem en aquesta segona part de l'entrevista algunes preguntes que hem recollit en aquests dos barris, a Campalet i a Cementiri Vell, d'alguns ciutadans i ciutadanes que tenen preguntes, queixes, per fer-li a l'alcalde. Així és que les anirem escoltant una per una i et demanarem, doncs, que els hi puguis donar una resposta. Escoltem la primera. Perfecte. Home, sempre hi ha coses que falten, però jo me'n recordo d'aquest barri que no teníem res. El que no suporto és que els jardins els facin malbé tan ràpid. I són unes coses que no veiem tingut mai i no conserven res. Pues els que ho fan molt bé, el tanto i se'ls posi la llei que els toqui. Només això. Bé, i en moltes ocasions ho han dit, no? Els ciutadans han d'actuar amb més civisme, amb més respecte, han d'actuar en l'espai públic, doncs, com si estiguessin a casa seva, i per tant, doncs, penso que des de l'Ajuntament hem de fer molta més pedagogia i més sensibilització per tal, doncs, que la gent, doncs, es comporti més adequadament. I és veritat que també des dels serveis municipals s'han d'actuar, i de fet actuem a través de la policia municipal fent complir les ordenances, però està clar, doncs, que no podem tenir moltes vegades un policia a cada cantonada. Això és el que els intento transmetre als veïns i les veïnes quan rebo aquest tipus de queixes, però en qualsevol cas penso que és important aquesta corresponsabilització, que l'espai públic és de tots, que hem de conviure tots, i que realment, doncs, el civisme i el respecte és fonamental, doncs, perquè no hi hagin actituds com la que comenta la senyora Adelaida. I creus que la gent ho sap prou bé, que se'l pot multar? És a dir, de quina manera, no? Hi ha unes multes, hi ha uns imports a pagar si et veuen, doncs, això, destrossant un jardí o fent malbé el mobiliari urbà. Probablement la gent a vegades és poc conscient del tipus de sancions i sobretot de la quantitat d'aquestes sancions, que en alguns casos, per determinat tipus d'infraccions, són sancions que poden arribar fins i tot als 300, 400, 500 euros. Per tant, penso, doncs, que segurament hem de fer una feina molt més intensiva d'explicar a la ciutadania, doncs, què comporta tenir una actitud incorrecta a la via pública, i això no estem. Ara, per exemple, en el cas dels excrements dels gossos, farem una campanya a totes les places, a totes les parts on detectem aquest problema, per explicar quines són les sancions, i a partir d'aquí, doncs, en una segona fase, després de la pedagogia, fer passar la part de repressió a nivell més policial, no? Però penso que ara estem en un moment que fa falta, doncs, fer aquesta, no?, aquesta ofensiva per tal, doncs, que tota la ciutadania coneguin quines són les sancions en aquests casos. Escoltem ara la queixa de la Rosa que ens fa també al voltant d'aquesta plaça al costat del centre cívic Alcalde Morera. Hay muchas cosas. La plaza esta, pues, por lo menos la plaza esta que está tan mal arreglada.
y los jardines están llenos de brutricia y todo eso. Que aquí no pueden jugar los niños, porque si con nada que juegan los puede pillar un coche o algo. Muy mal organizada esta plaza, de las peores de Terrassa. Bé, jo a la Rosa li he de dir que efectivament aquesta és una de les places centrals del barri de Can Palet, és una plaça doncs, amb molt moviment, amb molta activitat, també amb molta atenció, no?, a l'hora d'utilitzar l'espai públic. Hi ha diferents activitats, hi ha els nens, hi ha la gent gran, no? Hi ha la gent que va amb els gossos, i per tant ens hem de mirar que totes aquestes activitats puguin ser compatibles i realment doncs, hi hagi un ús respectuós i una bona convivència a la plaça. I en aquest sentit és veritat, no? Hi ha espais de la ciutat doncs, que moltes vegades, espais que, com deia, hi ha molta activitat, doncs, que a vegades poden donar aquesta sensació de més deixats o que hi ha més punts de brutícia. En aquest cas doncs, ho hem estat mirant i he de dir que la neteja en general està en els nivells adequats, que Coequip doncs, periòdicament passa, neteja, però sí que és veritat doncs, que en moments puntuals es produeix, com a tota la ciutat, aquestes actituds. No? Pel que fa als jocs infantils, també vaig passar l'altre dia, perquè aquesta setmana he estat tota la setmana allà i m'ho he mirat, i la plaça aquesta compleix la normativa, és una plaça que està tancada. Sí que és veritat que la plaça està inclinada i això fa doncs, que tampoc sigui molt recomanable doncs, jugar en aquest espai, però també hem de dir doncs, que en l'entorn, a menys de 300 metres d'aquesta zona, doncs, hi ha el Parc del Paradís, hi ha els jardins de Salvador Allende, hi ha diferents places i espais públics doncs, que són adequats per jugar als nens. Escoltem ara l'Anselmo, que parla de la seva situació personal respecte a la feina. Que no hay trabajo. Estamos la mayoría de gente que tenemos edad de trabajar, la mayoría estamos todos parados. ¿Sabes? ¿Ustedes están en el paro? Sí. ¿Desde cuándo? Bueno, hace 2-3 semanas, ¿sabes? Pero bueno, la mayoría de la gente y vamos, esto ya llega a un límite que es inaguantable, ¿sabes? Porque mientras que vayamos cobrando el paro, pero cuando no haya, que le está pasando a mucha gente, y es la única pregunta. O sea, trabajo, cosas para... Trabajo, exacto. Trabajo. Con el trabajo habrá de todo. Porque la gente gastará. Es que ahora no gasta nadie porque no tiene para gastar. Malauradament són molts terrassencs que es troben en la mateixa situació que acabem d'escoltar de l'Anselmo. Una situació, com ell mateix diu, que és un peix que es mossega la cua, perquè clar, si no hi ha diners, si no guanyes diners no pots gastar-ne, no hi ha consum, la roda no es mou. Què ofereix la ciutat de Terrassa per tota la gent que es troba en aquesta situació? És a dir, quins recursos pot tenir per acollir-s'hi? Bé, aquesta és una de les problemàtiques que hi ha en aquests moments. Jo tampoc no vull enganyar la ciutadania i penso que en aquests moments doncs, hem de ser sincers, ni l'alcalde ni l'equip de govern no ens poden donar feina a tots els ciutadans i les ciutadanes. No tenim la vareta màgica per de cop doncs, donar feina a aquests 24.000 persones que estan en situació d'atur, però sí que fem tot el que està a les nostres mans doncs, per generar ocupació. En aquest sentit doncs, és el servei d'ocupació de l'Ajuntament, que està situat a Foment, doncs, fem diferents cursos, assessorem a l'hora de buscar feina, tenim també doncs, convenis i diferents projectes en conjunt amb altres empreses de la ciutat. Per tant, doncs, des d'aquest servei estem fent tot el que podem. Hem creat aquest servei d'empresa, qualsevol emprenedor en pocs dies l'ajudarem a crear empreses i a partir d'aquí doncs, penso que el principal objectiu, com deia abans, és que, bueno, és que buscar empreses, buscar inversions, sortir a fora, vendre la ciutat i que vinguin empreses a donar feina a la gent. I aquesta és la principal prioritat i tots els membres de l'equip de govern estem molt alineats en aquesta estratègia d'oferir la ciutat a qualsevol emprenedor, a qualsevol empresa de fora, doncs, perquè vingui a donar la feina. Molt bé. Escoltem la següent pregunta del Josep Oriol. Doncs a l'alcalde de Terrassa li diria que ajudés més a la gent de Terrassa, que es despreocupés una miqueta de la gent de fora, perquè en aquests moments també la gent de fora està passant problemes perquè tinc amics i familiars que estan passant problemes i suposo que tindria que ajudar una miqueta més a la gent de casa abans d'ajudar el de fora. O sigui, jo trobo bé que ajudis el de fora quan la ciutat va bé, quan hi ha prosperitat, quan hi ha feina i quan hi ha de tot. Però ara que la cosa està malament, ajuda primer el de Terrassa abans que ajudar el de fora. Més o menys és això el que li volia preguntar. Bé, jo li he contestat al senyor Josep Oriol que els de casa som tots, totes les persones que viuen, que treballen, que paguen els seus impostos a la ciutat, ens han de considerar persones de casa i per tant aquí no discriminem en funció de l'origen o en funció del color de la pell. I és veritat doncs, que aquest és un rumor que a vegades està molt extès, no? Que les persones immigrants doncs, tenen més beques de menjador, que tenen cotxets de bebè gratuïts, que a més poden fins i tot triar el color. Això és totalment fals. Aquí els professionals dels serveis socials, a l'hora de donar ajuts i prestacions socials, ho tenen molt clar, ja no ens barem, tot això està per normativa, i per tant doncs, el que fem és ajudar a qui menys té. I és així, i per tant doncs, aquests rumors són totalment falsos i ho hem de desmentir. En aquest sentit, doncs, fa pocs dies
hem fet un vídeo a través del Pla de Barris de la Maurina, que està a la base de tots els ciutadans del YouTube, que bueno, no poden veure arguments per rebatre precisament doncs, tots aquests humors que circulen a la ciutadania i que són totalment falsos, com deia. Ara escoltarem el Pol Moragas, és un noi jove que té una petició. Pues a mí me gustaría que hubiese un skatepark por aquí cerca para poder aprovecharlo, porque hay mucha gente que patina en Terrassa y no sé, sería un buen sitio. ¿No hay sitios en Terrassa para practicar el skate? Hay uno, sí, en San Lorenzo, pero está bastante mal ya y está muy lejos de... Podría haber uno por aquí más o menos para compensar. Efectivament, aquesta és una necessitat que hi ha a la ciutat de Terrassa. Tenim molts skaters, tenim una entitat que va fer la proposta en els pressupostos participatius de l'anterior mandat. És un projecte que està redactat, tenim una futura ubicació que és al barri de Can Jofresa, però en aquests moments doncs, hi ha altres prioritats. Quan la situació doncs, sigui millor econòmicament, doncs el tirarem endavant. El projecte està fet, està consensuat amb els veïns, està consensuat amb els usuaris. Es farà a Can Jofresa, allà a la mitjera que hi ha entre l'avinguda Albert Einstein i l'avinguda del Tèxtil. Però ara mateix doncs, no hi ha una data. Tampoc no vull enganyar ningú, està en stand-by si el projecte està fet, però esperant temps millors per fer-lo endavant. Molt bé. Continuem doncs, amb més preguntes. La Maria Teresa Elvira també ens fa una queixa. Sí, sobretot aquí en el Valparadís, que a veces va y tienes que ir con miedo, porque aquello que perros que los dejan sueltos, esto es lo que más, que podamos ir tranquilos a passear. Aquesta és una queixa, malauradament, molt recurrent entre els ciutadans i ciutadanes, que em trobo molt doncs, quan vaig pel carrer, quan trepitjo els barris. En el cas de Vallparadís som conscients doncs, que hi ha un problema i en aquest sentit doncs, ja he traslladat aquest problema a la policia municipal doncs, perquè intensifiquin la vigilància allà, però també el que hem de dir una vegada més als ciutadans és que hi ha una normativa i aquesta normativa obliga a tots els gossos a anar lligats en els espais públics i per tant, doncs, en aquest sentit també per això fem aquesta campanya. Anar en aquests espais, explicar a les persones la normativa, explicar quines sancions es posen en aquests casos i a partir d'aquí doncs, la segona part, com deia, en els propers mesos, que serà doncs, de ser molt més contundents a l'hora de posar aquestes sancions. Igualment, també ho hem de dir, fa poques setmanes doncs, hem tirat endavant diferents projectes en el qual en diferents barris de la ciutat hem fet espais propis pels gossos, espais que en diem de lliure circulació. En el cas doncs, del barri de la Maurina, al costat del poliesportiu, al barri de Poble Nou i també properament a l'estació Terrassers, al Camp del Roure. També tenim aquests tres espais, no? Que estaria bé que n'hi més a tota la ciutat, però de moment els tenim distribuïts en aquests tres barris, doncs precisament no? Perquè els ciutadans vagin allà i lliurement no es puguin passejar els seus gossos. Uh-huh. Igualment, com deia, serem més contundents, farem aquesta feina de sensibilització, però evidentment hem de demanar una vegada més als ciutadans que es comportin cívicament i que compleixin la normativa i que els gossos han d'anar deslligats, els gossos perillosos amb morrió, sí, això és un altre problema. Uh-huh. Jo imagino que la gent que té gos sap que el seu gos potser doncs, no pot atacar ningú, però evidentment els que estan passejant o estan fent activitats, els que siguin en un espai com Vallparadís, doncs no s'imaginen si aquell gos mossega o no, vull dir, la por hi és. Exacte, i que l'espai públic és a tothom i totes les activitats s'han de poder fer amb respecte i sense molestar els altres, i això és el que ha d'entendre tothom. Uh-huh. Escoltem a l'Alejandro Romero, que ell parla doncs, del tema dels cicles formatius, perquè és un noi que està estudiant. Escoltem què és el que ens diu. A mi m'agradaria preguntar-li a l'alcalde si té algun pla de treball per a la gent que surt dels cicles formatius, perquè sí que és veritat que diuen que hi ha molta gent que troba feina, però en realitat jo conec molt poca. I, per exemple, en el meu cas, doncs, m'agradaria trobar alguna cosa relativa. Bé, Terrassa, penso que en l'àmbit de l'FP hem fet molta feina. Fa 10 anys que es va crear aquest Consell de l'FP precisament doncs, per apropar més l'oferta a la demanda i per prestigiar aquesta formació. Jo penso que ho hem de dir als ciutadans, l'FP no és només per aquells nois i noies que no vulguin estudiar, sinó que també doncs, dona moltes oportunitats de futur. No? Estic pensant també doncs, en els vells oficis que en aquests moments de dificultat doncs, es poden recuperar. No? I a vegades poso l'exemple dels tallers mecànics. Probablement ara la gent compra menys cotxes i té més necessitat doncs, de tornar als tallers mecànics, que en els últims temps doncs, no, era una activitat que potser havia quedat més enrere. No? Per tant, doncs, hem de tornar un altre cop a recuperar els oficis, recuperar la mecànica, recuperar la fusteria, que són també doncs, molt camp per córrer en aquest tema. I amb l'Alejandro el que li diria doncs, és que consulti els serveis d'ocupació de l'Ajuntament, que vagi Foment, que s'informin. Tenim molts programes en el qual doncs, se'ls assessora per apropar-los a les empreses. Tenim el programa de professionals AMA, que és un programa doncs, que està ajudant a molts joves que han estudiat l'FP doncs, a posar-se en contacte amb diferents empreses, no?, per adequar més els perfils d'aquestes empreses doncs, en el lloc de treball. I per tant, doncs, aquí tant el servei d'ocupació com també el portal de la formació professional, doncs, els recomanaria doncs, que ho consultessin a internet i aquí podran trobar doncs, tota aquesta informació per tal doncs, d'apropar-se més en el món de l'empresa.
La Rosa Serres ens parla també d'un problema que té a l'hora de estudiar, com està estudiant al conservatori, amb les taxes, té un problema amb les taxes. Escoltem-la. Han pujat les taxes aquest any i val... Bueno, és una bestiesa el que val. Si comptes el que em surt venir aquí una hora, és brutal. Plego, vaja. Aquest trimestre han sigut 700 euros. Que si comptes realment el que fas una hora allà, doncs veus que no és assumible. Bé, en aquest cas, li he de dir a la Rosa que em sap greu la situació. Hem explicat als pares, hem explicat també als professionals del conservatori quina és la situació. Aquí, fins ara, doncs, hi havia una aportació molt important del govern de la Generalitat. Recordem doncs, que els estudis artístics, en aquest cas els estudis musicals, doncs, són competència de la Generalitat. Hi ha hagut una rebaixa, una retallada important en l'aportació que ens fan a l'Ajuntament i, per tant, doncs, el que hem hagut de fer és tota aquesta diferència assumir-la per part de l'Ajuntament i per part de les famílies. Per tant, és l'única manera que tenim en aquests moments de dificultats doncs, de poder salvar aquests estudis. I em sap greu, però és una qüestió que no és competència nostra. Evidentment, nosaltres no podem aportar el que la Generalitat deixa de pagar, entre altres coses perquè ens deuen més de 23 milions per altres conceptes. Per tant, aquí cadascú ha d'assumir les seves responsabilitats. Doncs anem a la darrera de les preguntes que hem pogut recollir en aquests barris de Campalet i el Cementiri Vell. Per quan l'estació de Vallparadís? Perquè quan vaig venir a matricular-me, i això fa 3 anys i mig, 4, em van dir d'aquí un any ja hi serà. I estic a punt d'acabar la carrera i no hi és. I saber quan, només saber-ho, només. Segons les últimes previsions de la Generalitat, sembla que l'estació hauria d'estar acabada a mitjans del 2014, és a dir, l'estació i el conjunt de les obres de la perllongació dels ferrocarrils. Com està el tema? Perquè molta gent també ho pregunta, això mateix. Bé, aquí, malgrat els antecedents, malgrat és una obra que, recordem, va començar a executar-se fa 10 anys, l'any 2003, penso que aquesta vegada sí que va en sèrio, ens ho hem mirat bé, realment l'obra s'ha engegat, està avançant a bon ritme i res fa pensar doncs, que aquest calendari últim que ens ha dit el govern de la Generalitat, que és que a finals de l'any 2014 podrem tenir aquest nou metro, es pugui complir. En aquest sentit, igualment, seguirem pressionant, seguirem fent aquest seguiment molt de prop de l'obra. En aquest sentit, doncs, també hem constituït una comissió de seguiment amb els veïns, amb representants de la Generalitat, de l'Ajuntament, i per tant doncs, seguirem vetllant perquè realment es compleixi aquest compromís i aquesta obra, que recordem que és l'obra pública més important que s'haurà fet mai a Terrassa, implica 4 quilòmetres i mig de noves vies, 3 noves estacions, evidentment és una obra que revolucionarà la mobilitat a la ciutat, tindrà un impacte molt important no només a la mobilitat sinó a l'economia i per les empreses serà molt positiu. I per tant, doncs, esperem que ben aviat sigui una realitat i ben aviat doncs, els terrassencs, esperem que a final d'any que puguin gaudir d'aquest nou metro. Doncs esperem que sigui així eh? I ben aviat també podem gaudir tots plegats d'aquesta nova infraestructura important per la ciutat. Doncs ho hem de deixar aquí. Molt bé. A tots vostès els esperem al proper programa amb l'alcalde.